Bé, bona tarda a tothom. Sí, Manlleu. Val, ho comentem, doncs. Bé, bona tarda a tothom, consellers, conselleres. Iniciem aquest ple comarcal, avui 16 d'octubre a les 7 de la tarda. Dir-vos que aquest és un ple extraordinari i urgent. De fet, el primer punt que ara entrarem és la ratificació de la urgència d'aquesta sessió. Ja d'entrada, excusar consellers i conselleres que avui no han pogut venir, alguns perquè estan en la retenció de trànsit que hi ha a la C-17 a causa de la mobilització de la ciutadania d'Osona i per tant no han sigut presents, no poden ser presents en aquesta sessió que ara iniciem. En tot cas, el primer punt de l'ordre del dia és la ratificació de la urgència de la sessió. Explico, sí, podríem passar-ho a votar directament. De totes maneres, expliquem que la motivació de la urgència de la sessió és que dilluns passat va emetre's la sentència per part del Tribunal Suprem en contra dels líders independentistes. I d'aquí que hem considerat com a equip de govern la necessitat d'un posicionament respecte a aquesta sentència i que per tant era necessari aprovar la moció que és el següent punt de l'ordre del dia. Aquesta és la urgència i entenem que els moments que està vivint el país reclamaven que aquest ple celebrés aquesta sessió extraordinària i urgent. Vots a favor? Molt bé, doncs per unanimitat. I el següent punt de l'ordre del dia és la moció de resposta a la sentència del Tribunal Suprem i per demanar l'amnistia per a les persones preses polítiques catalanes i en defensa del dret d'autodeterminació. La moció, en la seva part dispositiva, diu el següent. Primer, manifestar el rebuig a la sentència condemnatòria emesa pel Tribunal Suprem en relació al judici de l'1 d'octubre i la causa independentista, constatant que representa una regressió dels drets i les llibertats de la ciutadania de Catalunya. Segon, reclamar la llibertat immediata de tots els presos i preses polítiques i exigir l'amnistia de tots ells i elles i de tots els exiliats i exiliades com a reconeixement de l'absència de cap delicte vinculant a la celebració del referèndum de l'1 d'octubre i a qualsevol altra acció política celebrada durant els dies previs i posteriors a aquesta data. Tercer, mostrar el compromís amb el dret a l'autodeterminació, dret polític fonamental recollit en tractats internacionals com la Carta de les Nacions Unides i el Pacte Internacional de Drets Civils i Polítics signats també per l'estat espanyol i reivindicar-lo com a dret en virtut del qual resoldre el conflicte polític existent per via democràtica i pacífica. Quart, reafirmar-nos en el caràcter pacífic i no violent del moviment independentista català, condemnar tots els intents de criminalització del moviment independentista que les seves diferents institucions, òrgans, poders i alguns mitjans de comunicació volen construir. Cinquè, exigir al govern de l'estat espanyol que respecti la legitimitat de les persones escollides democràticament a les diferents institucions catalanes, així com a les decisions i acords que se'n derivin, com a màxima expressió de la sobirania popular. Sisè, comprometre'ns a treballar conjuntament amb el Parlament de Catalunya, amb el Govern de la Generalitat de Catalunya i convocar-nos a participar com a representants legítims de la ciutadania en una assemblea d'electes a favor dels drets polítics i la llibertat. Setè, mostrar l'adhesió del Consell Comarcal d'Osona a totes les mobilitzacions de rebuig a la sentència del Tribunal Suprem, tant a nivell nacional com internacional, i convidar la ciutadania a participar en totes les lluites compartides i pacífiques a favor dels drets i les llibertats, i comprometre'ns a participar en l'acte convocat pel president de la Generalitat el dia 26 d'octubre al Palau de la Generalitat. Vuitè, expressar la meva voluntat de seguir treballant dia rere dia per garantir els drets i les llibertats de tota la ciutadania d'Osona, la defensa del diàleg i dels principis democràtics i la pluralitat política, així com el respecte a la separació de poders imprescindible en qualsevol estat de dret. Novè, fer evident la situació de repressió política i de vulneració de drets fonamentals que estem vivint com a ciutadania i com a país als municipis agermanats. Desè, fer arribar aquest acord a la presidència del Parlament de Catalunya, a la presidència de la Generalitat de Catalunya, a la presidència dels Congrés dels Diputats, a la presidència del Govern de l'Estat, a la presidència del Parlament Europeu, a l'Associació Catalana de Municipis i a l'Associació de Municipis per la Independència, i donar a conèixer el contingut d'aquesta moció a la ciutadania d'Osona pels mitjans que es creguin oportuns.
La part dispositiva de la moció ja és la que ha aparegut en pantalla, per tant es dona per reproduïda. Molt bé. Doncs gràcies, senyor secretari. En tot cas, comentar que el país està vivint uns moments greus, uns moments de mobilització. Aquesta sentència del Tribunal Suprem és una sentència que afecta l'independentisme, és una sentència que pretén de ser un escarment cap als líders independentistes catalans, i això és evident, però per altra banda és una sentència que afecta els drets i les llibertats de tota la ciutadania, no només de Catalunya, sinó també de l'Estat espanyol. En aquest sentit, la necessitat de, com a Consell Comarcal d'Osona, unir-nos al sentiment que tenen tants ajuntaments de la nostra comarca. Comentar-vos, i ara ho veiem amb el vicepresident, que 500 municipis de fet de Catalunya ens consta ja que han també convocat sessió extraordinària i urgent, aprovant aquesta moció i posicionant-se en contra del que ha fet el Tribunal Suprem, que realment és un punt d'inflexió en la democràcia espanyola. Un punt d'inflexió que, a més, no és cap a garantir drets democràtics, sinó tot el contrari, cap a la repressió. I per altra banda, dir que avui hi ha hagut ajuntaments de la comarca que l'han aprovada, Tavertet, Viladrau amb una esmena, i per altra banda, GURB ens consta que avui també té ple, i Sant Vicenç de Torelló, el conseller s'excusa perquè avui també han fet l'aprovació. I Olost, ahir. I altres ajuntaments, també ajuntaments del Brull, Sant Julià, Tona, és a dir, Prats de Lluçanès, hi ha hagut un sentiment unànime, de fet és la mateixa moció que proposa l'Associació de Municipis per la Independència i l'Associació Catalana de Municipis. I finalment també remarcar que creiem que les institucions hem de ser sensibles a la mobilització de la ciutadania. Avui Osona ha viscut, dilluns va viure una manifestació massiva que va sortir d'aquesta plaça 1 d'octubre i va anar fins a la plaça Major, una plaça Major plena de gom a gom, com havia sigut també el 3 d'octubre del 2017, i per altra banda, avui també hi ha hagut una mobilització massiva de molta gent d'Osona que avui no han treballat i han iniciat aquesta marxa cap a Barcelona que continuarà els 3 propers dies i que també com a Consell Comarcal ens veiem amb la necessitat de secundar i que entenem la mobilització massiva de tota la ciutadania. Bé, en tot cas, aquest és el nostre posicionament. No sé si en el ple hi ha alguna intervenció, alguna qüestió. No? Una intervenció. Senyor Xavier Rovira. En el punt 10è diu presidència del govern de l'Estat, jo hi afegiria espanyol. Va ser una discussió que vam tenir, en tot cas dèiem d'aprovar el mateix text que ens venia suggerit, però és cert que hem fet adaptacions pel que fa a la comarca. Us sembla d'introduir aquesta esmena? Sí? Doncs en tot cas, procedim a la votació. Hi ha alguna altra intervenció? Amb aquesta esmena es procedeix a la votació de la moció. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Molt bé, doncs queda aprovada la moció. Gràcies, senyors consellers i conselleres, i els emplacem en el proper ple de la corporació, que ja els avancem que es podria produir en data 30 d'octubre. En tot cas ho comentarem ara breument amb els portaveus. Gràcies per la vostra assistència.